El Molins de Rei Club de Futbol és l'equip revelació de la preferent femení. Després de pujar de categoria la temporada passada, les noies entrenades per Carles Estragón estan fent una temporada excel·lent. Afronten l'últim terç com a quartes classificades i a pocs punts de les terceres i les segones. No era el que estava previst a principis de curs. A veure, nosaltres quan vam planificar la temporada, sabent que estàvem en categoria i que la categoria era nova, era més complicada que l'any anterior, pensàvem reforçar l'equip, així ho vam fer, i tal com van arribar els reforços pensàvem que probablement tenien equip per no patir, és a dir, per estar a una zona tranquil·la de la classificació, i de fet així ha estat, i a més la sorpresa ha sigut que no només hem estat a la zona tranquil·la, sinó que a més hem estat als llocs que van davanters, i això ens ha donat un plus. El que passa és que, clar, la lliga és llarga i potser potser no tenim tots els recursos que tenen d'altres equips com per mantenir aquesta posició, però en qualsevol cas la temporada fins ara està sent força bona. Tot just abans de la visita del tercer al Josep Raic, al Sant Graviel B, l'equip encadenava 3 partits sense guanyar. Era un moment complicat marcat per les baixes i la victòria per 3-1 contra un rival directe pot generar un punt d'inflexió positiu. Sí, és una mica tot, és a dir, ja des del primer moment, quan comencem la temporada, tots som conscients que tenim bones jugadores, sabem que podem fer bon equip i de fet així es tradueix als resultats. Aleshores, sí que és cert que aquest últim tram de temporada, o de partits, diguéssim, aquest últim mes, de Nadal a aquesta banda, a partir del dia del Júpiter hem tingut una davallada, una mica, no sé, s'ha ajuntat una mica tot, no? Potser lesions, potser absències, i aleshores això ha fet que partits que pensaven que podíem tenir els 3 punts, doncs no hem aconseguit del tot amarrar-los. I clar, hem tingut 2-3 empats que ens han despenjat una mica de la zona alta, que és on estàvem. No? Però bueno, en qualsevol cas, pensem que és una carrera de fons i que si la temporada està sent bona, no descartem poder estar una miqueta més amunt. La victòria en el cara a cara contra les de Sant Adrià del Besòs no va ser fàcil. Es va arribar amb empat a 0 a la mitja part. En la segona meitat, les molinenques van avançar-se amb un gol de Sandra Alberola, que va creuar bé la pilota amb l'esquerra. Les visitants no es van rendir i van empatar pocs minuts després gràcies a Kenny Thompson, jugadora que va portar molt de perill durant tota l'acció. Bé, però Sant Gabriel és un equip que tots coneixem, de gent molt jove, amb formació, un equip molt competitiu, sabíem que era molt perillós i avui evidentment era un dia per estar a aquesta alçada i l'equip ho ha estat, l'equip ha donat un nivell bo, ha estat intens, ha estat ficat al partit des del primer moment i d'aquí la victòria. El Molins va encomanar-se a l'èpica per aconseguir els 3 punts. Després de l'empat, sota una intensa pluja, van avançar línies demostrant una gran fortalesa mental. Tot un esforç físic i psicològic es va veure recompensat amb un gran gol, una altra vegada, de Sandra, aquesta vegada per fer el 2-1. El Molins, que va mereixer els 3 punts, va sentenciar amb una altra obra d'art. Sandra posava el partit molt de cara des de la llarga distància i, a més, signava un hat-trick. Amb els 3 punts a la butxaca, l'equip espera recuperar efectius i tornar a encadenar una dinàmica positiva. Esperem recuperar efectius. Avui per primera vegada ha pogut participar la Gemma, per exemple, l'Helena Pérez també ha pogut participar. Ara, a veure, és moment que la gent es torni a reincorporar, agafar una mica aquesta marxa que havíem deixat enrere i a veure si d'aquí en endavant podem continuar aquesta ratxa anterior de victòries. I és que tot i ser un nou vingut a la categoria, el Molins vol anar més enllà. A veure, jo espero guanyar els màxims partits possibles, és a dir, és clar que evidentment guanyar la Lliga seria un somni, no? Evidentment és molt, molt, molt complicat la distància que ens porta el Sabadell, que és un gran equip també, és molt gran, no crec que sigui possible perquè no arribem a temps, degut als molts punts que hem perdut, però a veure, el nostre objectiu és guanyar cada setmana i a partir d'aquí veurem fins on podem arribar. El Molins encara al final de la temporada amb ambició. Encara no s'han vist els límits d'un grup jove, amb qualitat, que els dissabtes a la tarda porta futbol d'alt nivell al municipi. I és que fent un paral·lelisme amb els nois, la preferent vindria a ser la segona B del futbol femení.